Com es dobla una pel·lícula o una sèrie? Sovint el doblatge s'associa únicament a les veus, però el cert és que aquestes són tan sols una part de tota una cadena de diversos professionals. Tot comença amb això, l'original. Quan una productora acaba una pel·lícula i la vol distribuir a altres països, l'acostuma a enviar a un estudi de doblatge. Allí el primer que fan és contractar un traductor perquè en tradueixi els diàlegs. El traductor, com a gran amant de les històries, escolta amb atenció i posa amb molta cura ser el més fidel possible a l'esperit de l'obra original. Després entra en joc una altra peça fonamental, l'ajustador. L'ajustador agafa el guió traduït i amolla cada diàleg perquè encaixi amb les boques dels personatges que surten a la pantalla, sempre respectant el significat original. Però no es triga el mateix en dir cash please que en dir en efectiu, sisplau. I tampoc és el mateix que l'original digui ship i nosaltres diguem vaixell. Haurem de trobar alguna cosa que casi millor amb els moviments de la boca. Hem de parar molta atenció a les labials per tal de mantenir la il·lusió. Un bon ajust no té preu. Facilita la feina de l'actor de doblatge i preserva la il·lusió de que els que surten a la pantalla parlen la nostra llengua. Mentrestant, l'estudi ha contractat el director. Aquesta persona, que ha vist i entès la pel·lícula, decideix un repartiment de veus per a tots els personatges que intervenen en la història, fins i tot els cambrers. Es confia en el seu criteri artístic per fer justícia a l'obra original, tant en el seu to narratiu com en la interpretació dels seus actors. Després, un cop escollides totes les veus, entra en joc una altra figura clau, l'ajudant de producció, que truca a tots els actors i actrius, organitza el calendari del doblatge i treballa colze amb el director per resoldre els problemes que puguin anar sorgint. Ara comença la gravació. A sala, el director explica la pel·lícula a l'actor i el posa en situació. I després de passar i assajar el text els cops que facin falta, si tot és correcte pel tècnic de so responsable màxim en aquest punt, es procedeix a enregistrar el doblatge. No és gens fàcil fer-ho bé. Ha de semblar que un no està llegint i que realment és a la pel·lícula enganxat al seu personatge. Quan ja s'han gravat totes les veus, el projecte se'n va a mescles, i allí el mesclador ajusta tots els nivells, textures i presències perquè el doblatge quedi integrat i soni exactament igual que la banda sonora original. Y aleshores, voilà. Tengo la energía y la pasión para servir como médico. En fuego cruzado con los demás igual riesgo, solo que... mientras los demás arrebatan vidas, yo las salvaré. Com veieu, el doblatge és un procés cuidat i laboriós on intervenim un munt de professionals que treballem dur per fer allò que més ens agrada. Explicar històries.